No es difícil oírnos, aquí estamos en la plaza de la Porta de la Mar y me cagué en la mar, ¿cuánta gente hay? Héctor, bueno, a ti nos cuenta el relator, un momento a cámara, ¿cómo lo ves? Lo veo multicolor, lo veo lleno de colores. ¿En colores o en blanco y negro, como pretenden algunos que volvamos? ¿Lo ves en colores? Variopinto, lo veo, muy variopinto. Ven de Vinto a Valdemoro, Valdemorillo. Wow, qué ambiente. Y minuto de
reptes conquerits pel nostre col·lectiu han estat fonamentals per aprofundir la democràcia de la nostra societat. I per això, des de l'ACTA, ho deixem ben clar. No donarem ni un pas enrere en la defensa dels nostres drets i llibertats aconseguides. Farem futur lluitant per la nostra igualtat real, treballant per aconseguir una escola sense armaris, per la visibilitat lèsbica, per el reconeixement de les persones bisexuals i de les nostres famílies, per poder ser qui som, els nostres treballs, i per polítiques públiques que garantisquen una vida digna a les persones majors LGTBI. I els teus llençols tan nets i l'arribar suau d'una matinada que